Mariona! Mariona! Aquí. Anem a fer el pilot, vale? Vale. Vinga. El pots fer? Un moment. On vas? Un moment. On vas? Voy. Vale. Va, Ja estic, eh? va, vine. Si us plau, vine. Va! No. De veritat. Vale, vinga. Què és tot això? El pilot. Vindràs tu aquí? Sí, ja vinc jo. Pillaré el tren de les 4:30, 5 menys 20, crec que és. Acabo unes històries i vinc, vale? Però hi has de treballar? No ho sé. Alguns companys sí que hi van, jo no sé què és el que s'ha de fer, però... Espera. El día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos... Mariona. El estado de alarma es un instrumento de nuestro Estado de Derecho. Bueno, nosaltres ens hem de poder veure. Vull dir, ens hem de confinar, d'acord? Però ens podem confinar junts. Què dius? Que ens posem malalts. Bueno, doncs ho passem junts. No vivim a la mateixa ciutat. Bueno, però hem de trobar la manera de poder-nos juntar, de que tu vinguis aquí. I com vols que vingui? Amb tren? Jo no agafo un tren. I per què no vens tu? Amiga. Perquè aquí s'està millor. Quin morro que tens. És veritat, m'ho has dit moltes vegades, aquí s'està millor. A veure, hi ha coses que estan obertes, no? Sí. Jo què sé, igual el que podríem fer és trobar-nos en algun d'aquests llocs que està obert. Com qui no vol la cosa... ¡Hey, hola! ¿Qué tal? Oh, mira, esta chica me gusta. Voy a enrollarme con ella. ¿Te quieres confinar conmigo? No, què dius? A veure, ens podem trobar al supermercat i d'allà marxem junts i venim aquí. Que no vivim a la mateixa ciutat. Però això ningú ho sap. Doncs que ho sé jo. Ens pararan per la rebaixada. Un mosso, un urbano i ens dirà de dónde viene y a dónde va. Que no. Però si un cop tu i jo estem junts en el cotxe, ya le podem dir al urbano o al policía de turno que estamos volviendo para casa, que solo hemos salido a comprar. No. Tu vols venir? Tu vols estar amb mi? Ei, clar que vull venir, però que no puc venir. Què vols que faci? Bueno, doncs que m'ajudis, perquè... Joder, perquè... Hòstia, ho estic fent sola. Idees, tio. Un moment, baixa. Baixa, no baixo, perquè em fa molta ràbia aquesta situació. I jo vull veure, tio, i no vull pensar que tot aquest temps que hem d'estar així confinats hem d'estar separats. És insuportable, això. Jo vull pensar que tu no riguis. Què passa? Per què rius ara? M'estàs fent molta ràbia, estic molt enfadada. No riguis. Para de riure. No riguis perquè aleshores em fa riure a mi. I jo ara no vull riure. Jo ara em vull enfadar. Necessito enfadar-me. Estic enfadada amb el món. I amb els policies que paren a la gent perquè volen estar junts. M'entens? És superinjust. No riguis. Ets idiota.
Jo crec que ens haurem d'acostumar a viure així, aquests dies. Sí? Què fas? El pilot. Vale, dirigeixo jo.